Albano, tu vas participar en el 9N, dius, però tu vas néixer a l'Argentina, no? Tu vas votar el 9N, convençut que havies de triar una cosa o una altra, si no, sentint-te part d'aquesta societat. Què va votar Albano d'Antefet? Ho pots dir o no ho pots dir? Ho puc dir i de fet ho he dit altres vegades. Jo vaig, dintre del sobre, vaig posar un cartell que deia no al TTIP. Però això en cap cas era un menysteniment d'aquelles urnes. Al contrari, jo em vaig sentir cridat per aquelles urnes, se m'estava demanant l'opinió, se m'estava donant una oportunitat, jo la vaig fer servir. I quan vaig sortir vaig signar fins i tot aquells papers on es demanava. Ei, i per això nosaltres com a força política, diem que els responsables d'haver posat aquelles urnes no han de ser jutjats. Per això, com podria dir jo una altra cosa si jo vaig participar, encara que hagi votat una cosa que potser no era la que se'm preguntava, però jo vaig participar. On hi hagi una urna, hem de participar. Ara, quieto, parau. On hi hagi una urna, heu de participar, vol dir que encara que es convoqui un referèndum sense pacte amb l'Estat, vosaltres participareu? Jo insisteixo que no existeix tal cosa... És que la pregunta és molt simple, és sí o no, jo, no hi ha més. Jo, igual que el 9N, vaig participar perquè vaig pensar que això era una expressió i un avís i una demanda política d'una societat, vaig participar. Òbviament, depèn què es convoqui, com es convoqui, en quin moment arribem, aquesta decisió no la prendré jo com a secretari. Ho consultaràs a les bases. Ho consultarem a les bases, insisteixo. I aquesta és una opinió del que hem vist fins ara. La idea del referèndum unilateral, com a idea del referèndum que nosaltres creiem que s'hauria de fer, doncs és realment complicat.